A Barcelona fem Correfoc, una cercavila en pirotècnia on els diables interactuen amb el públic. Gran part dels barris de la ciutat tenen la seva pròpia colla de diables. Els diables i diableses ens preparem per cremar amb una vestimenta especial i cada colla té els seus colors. Fem servir carretilles i les col·loquem en una massa. El correfoc és un dels elements més coneguts de la Festa Major de Barcelona. Bé, ja estem a punt. Sortim a cremar!